Benvinguts al llac Como. Però abans de les viles i els vaixells hem de passar per la ciutat que dona nom a tot aquest paradís, Como. Així és, però molts, inclosos nosaltres, l'aventura comença aquí, a l'arribada. Estem a l'estació de Ferrovia Nord Milano Como Lago, la més propera al centre i al llac. És la manera més ràpida de connectar Milà. O fins i tot amb Suïssa. Como és un punt fronterer clau. Des d'aquí només cal sortir a caminar uns pocs metres per submergir-se directament en el cor de la ciutat. La ciutat de Como és un lloc de contrastos. Som a la regió de la Llombardia i la ciutat, tot i ser relativament petita, amb uns 80.000 habitants, és un centre econòmic i cultural important. I el turisme, per descomptat, és vital. El llac Como, conegut com el Lario, és el tercer més gran d'Itàlia i un dels més profunds d'Europa. Aquesta ciutat és la base perfecta per començar a explorar els seus braços i pobles més famosos. Deixem enrere el passeig marítim i entrem de ple als carrers del centre històric. Aquests carrerons mantenen el traçat romà, amb els edificis gairebé tocant-se i un ambient molt acollidor. Mira quina meravella! Caminar per aquí és com fer un viatge en el temps, passar pels palaus, les botigues d'artesania i les petites places plenes de vida. Exacte. Però tots els camins aquí porten a un únic punt focal, la joia de la corona de la ciutat, el magnífic Duomo di Como. Aquest temple és espectacular. No es pot entendre sense parlar del temps, ja que la seva construcció va començar a finals del segle XIV i es va estendre fins a gairebé 4 segles, el que es veu en el seu estil. Fixa't en la façana principal, acabada al segle XV, combinant la riquesa del gòtic tardà amb elements del Renaixement, sobretot en els detalls de les escultures. És un dels darrers grans exemples del gòtic en Itàlia. I així és com la història i la modernitat es donen la mà a Como, des de les vistes de muntanya i llac fins a la grandesa de la seva catedral. Un punt de partida imprescindible per a qualsevol que vulgui enamorar-se del Lario.
Veniu amb nosaltres al proper poble, Neso, la cascada amagada. Escolta això, el soroll és inconfusible, però la vista encara no la tenim. Hem canviat completament de registre. Hem deixat enrere la grandesa de Como i hem arribat a Neso. Benvinguts a un dels secrets més ben guardats del llac Como. Neso és un petit nucli medieval que abraça literalment la muntanya. Les cases pengen sobre la riera i el llac, creant una arquitectura vertical impressionant. Per arribar al cor de Neso, el viatger ha de baixar. Això no és un passeig tranquil, són escales i més escales. Però cada graó submergeix més en el passat d'aquest poble, on tot es feia amb mà i amb la força de les cames. És una sensació única. Aquests carrerons no són aquí per als turistes, sinó que han estat la vida quotidiana dels habitants durant segles. És un lloc autèntic, on el temps sembla anar més lent. I de sobte l'ombra s'obre, els carrerons desapareixen i l'aigua torna a dominar. Hem arribat a la desembocadura de la riera Tuf i la riera Nose. I aquí el tenim, el famós Orrido di Neso. Més que una cascada, és un canyó natural. I el millor lloc per admirar-lo és des d'aquest icònic pont de pedra, el Ponte de la Chivera. És un espectacle de la natura enmig de l'arquitectura humana. Veure l'aigua caure amb tanta força directament al llac Como és una de les imatges més dramàtiques i boniques de tot el Lario. Però l'aigua no ens abandona. Mentre tornem a pujar, descobrim que Neso no té una, sinó diverses petites cascades i salts que es filtren entre les cases. El poble està viu gràcies a l'aigua que baixa de les muntanyes. Aquest és el llac Como, que sovint es perd la gent. Els secrets amagats, l'encant rústic i la força de la natura. Neso és un recordatori de que la bellesa del llac va molt més enllà de les viles de luxe. Ara sí, deixem enrere el soroll de l'aigua ràpida i ens dirigim cap a la perla del llac, el clàssic encant de Bellagio i la tranquil·litat de Sant Joan. Seguiu la ruta. Deixem enrere el contrast rústic de Neso i ens dirigim cap al cor elegant del llac Como. Arribem a San Giovanni, una petita fraccione de la famosa Bellagio, coneguda com a la perla del llac. Aquí la sensació és de pau i exclusivitat. Mira això! Abans d'arribar al port ens topem amb un lloc molt peculiar. És la Casa de la Bicicleta Volanti, la casa de les bicicletes voladores. És un toc artístic, una sorpresa colorida al mig del camí. Deixem enrere les bicicletes i ja som al costat del llac. Les vistes des d'aquí són espectaculars. Abracen els dos braços del Lario i les muntanyes. Aquest és el llac Como de Postal. El petit port està ple d'embarcacions de fusta i de línies clàssiques. És el lloc ideal per seure, prendre un gelat i simplement contemplar el paisatge. Però l'encant no és només natural. Just aquí, dominando el petit moll, hi ha la Chiesa Arcipretale di San Giovanni Battista, una autèntica joia històrica que ara visitarem.
entrem en aquest espai de calma. L'església, tot i que té orígens antics, va ser remodelada al segle XVIII i l'interior és una mostra magnífica del seu estil barroc llombard. L'església actual és un magnífic duomo ciutadà d'estil barroc vuitcentista construït entre 1751 i 1783 sobre un edifici anterior. La seva característica més curiosa és que no té atri ni cernat. La façana s'obre directament a la plaça. El seu interior, amb planta basilical i nau única, és una capsa de tresors. Destaquen obres com la gran pala d'altar de Sant Zeno o un antic baix relleu d'un Ecce Homo del segle XV. Però la seva història remunta molt més enllà del barroc. Es tenen notícies d'una església en aquest lloc des del 1123 sota l'important abadia de la Vangadizza. Una herència històrica que es respira a cada racó. Us deixem gaudint d'aquest temple en silenci. Amb aquest toc d'història i espiritualitat ens acomodiem de Sant Giovanni, però ho farem passejant una estona per els seus petits jardins, vora el llac, gaudint d'aquesta tranquil·litat abans de tornar a la carretera. Ara ens toca creuar el llac per arribar al braç oriental. La nostra última parada ens espera a l'altra ciutat important del Lario, l'industrial i literari nucli del Lecco. Deixem enrere l'encant de Bellagio i ens dirigim cap al braç oriental del llac Como, una zona molt diferent, més industrial i amb un rerefons muntanyès molt marcat. Arribem a Lecco. La nostra primera parada és un lloc ideal per contemplar la ciutat, el Lungolago di Malgrate. Tenim una vista frontal espectacular de Lecco, amb el llac al mig. I el temps ens ha regalat una atmosfera màgica. Amb la pluja recent, una boira baixa s'aixeca i envolta suaument la ciutat i les muntanyes que la dominen. Sembla una escena treta d'una novel·la. Així és. De fet, Lecco és la ciutat on el famós escriptor Alessandro Manzoni va ambientar la seva obra mestra I Promessi Sposi, Els promesos. Aquí, la història i la literatura es fusionen amb el paisatge. Estem al cor de Lecco, davant la Basílica Propositurale de San Niccolò. Aquesta imponent estructura s'alça sobre una petita elevació, convertint-se en el far espiritual i arquitectònic de la ciutat. Les seves arrels són profundes. La basílica s'assenta sobre les antigues muralles del burg fortificat, amb la primera església documentada ja al segle XIII. Originalment era una estructura més petita, amb funcions molt lligades en la defensa de la ciutat.
El seu aspecte actual, de gran majestuositat, és en gran part obra de l'arquitecte Josep P. Bovara al segle XIX. Ell va dissenyar la reconstrucció que li va conferir l'elegant i solemne estil neoclàssic, reconeixible en la façana de pilastres i el frontó triangular. L'interior és una mostra d'amplitud, organitzat en 3 naus. La nau central, coberta amb volta de canó, es va decorar intensament al llarg del temps, amb frescos i pintures que expliquen episodis bíblics i de la vida de Jesús. Hi ha petites joies amagades. Una capella a la dreta conserva restes de frescs del segle XIV, un testimoni gòtic que ens remunta al passat medieval de l'edifici. Una barreja d'estils que narren la història de l'Eco. I després tenim la seva imponent torre. El campaniri de Sant Nicolò domina la ciutat. Amb gairebé 96 metres d'alçada, la seva presència és ineludible des de qualsevol punt del llac. La base de la torre és d'origen medieval, però la seva distintiva agulla, amb influència neogòtica, va ser el resultat d'un projecte de finals del segle XIX i principis del XX, convertint-lo en el símbol vertical més reconeixible de l'Eco. La Basílica de Sant Nicolò és el punt on es troben la fe, l'art i la història de l'Eco. Dedicada a Sant Nicolò, patró de mariners i navegants, reflecteix el vincle immutable entre la ciutat i el seu estimat llac Como. Finalment, tornem al llac per fer un darrer passeig. Aquí, al mol, podem veure el Monumento ai Caduti, un homenatge als caiguts, amb les barques tranquil·les a l'aigua. I amb aquestes imatges serenes ens acomodem del llac Como, des de les grans ciutats, passant pels enclavaments secrets com Neso i els pobles elegants de Pelayo. El Lario sempre ens regala moments inoblidables.